compañeros de Esquerra y por tanto no repito. La CUP, Procés Constituent, ha denunciat la forma opaca i restrictiva en el concurs públic per otorgar la publicitat del consistori en un únic mitjà de comunicació. A la vegada, el grup municipal ha trobat evidències de presumptes irregularitats en la licitació del concurs de publicitat i es planteja la possibilitat de presentar un contenciós administratiu o d'altres accions judicials contra l'Ajuntament amb l'objectiu de que s'investiguin aquests fets. La polèmica surt de la licitació de serveis d'informació, comunicació i difusió de serveis, accions i activitats municipals amb mitjans de comunicació d'abast local, en què les bases, segons la informació, semblen fetes a mida per a un sol mitjà de comunicació, fet que considerem inadmissible. A més, aquesta formació subratlla en el seu comunicat que l'únic proveïdor que pot guanyar el concurs tenia en el moment de la signatura de conveni una vinculació tan estreta amb l'equip de govern. Un mes després de la publicació de les bases, el director de l'únic mitjà de comunicació privat que previsible pot accedir al concurs va abandonar el mitjà de comunicació per a passar a formar part de la futura llista electoral per a les eleccions municipals del partit polític de govern, el que encara fa més poc ètica les restriccions del concurs. No tan sols la CUP ha criticat aquesta fórmula utilitzada pel govern de Carmela Fortuny. Álvaro Benejam, portaveu del Partit Popular, ha presentat un recurs contra aquest procés, tal com va explicar en una entrevista a La Contraportada. Quina és la intenció de l'Ajuntament? Que és continuar amb aquesta adjudicació a favor del Tots a Quatre i no d'altres. Perquè si ja, quan fas l'informe de justificació de que l'Ajuntament ha de publicar els seus edictes, la seva informació dels museus, cultural, de gestió, anuncis del propi Ajuntament, i ja diu el propi informe, justificant-ho, que ha de ser pel Tots a Quatre. Clar, això doncs, fa saltar totes les alarmes als que estem a l'oposició, no? Sobretot tenint en compte que hi ha més publicacions, hi ha més operadors al municipi que puguin donar aquest servei, no només al Tots a Quatre. Pere Soler, portaveu del PSC de Sant Cugat, s'ha sumat a denunciar públicament les presumptes irregularitats del concurs, aquesta vegada via Twitter. Soler ha demanat la unió de totes les forces de l'oposició per aturar aquesta licitació. L'alcaldessa Carmela Fortuny i el seu equip no han volgut fer declaracions respecte a aquest tema. Les redaccions de Televisió Sant Cugat i Sant Cugat Magazine s'han posat en contacte en diverses ocasions amb el Departament de Premsa de l'Ajuntament per tal de realitzar una entrevista sobre el concurs públic de publicitat.